La reutilització de les aigües depurades és una necessitat donada per la creixent demanda d'aigua per part de la humanitat. Aquesta aigua, de totes maneres, planteja una sèrie de riscos que cal valorar abans de fer una utilització massiva. Nereus és un projecte d'investigació que va financiar la Unió Europea entre els anys 2015 i 2019. Es volien descobrir riscos per a la salut humana i l'ecosistema, deguts a fer servir l'aigua depurada per tal de proposar solucions. Es va dividir en 5 grups de treball, cadascú enfocat en un aspecte diferent. El grup de treball número 1 es va centrar en els bacteris resistents a antibiòtics que podíem trobar a l'aigua, al cicle de l'aigua. EMATSA va col·laborar amb aquest grup per estudiar la presència de bacteris resistents als antibiòtics, perquè als hospitals es començaven a trobar casos de bacteris resistents a tots els antibiòtics disponibles. Llavors es van llançar una sèrie de programes per a monitoritzar aquesta resistència, que actualment, per exemple, a Espanya està amb uns 3.000 morts, però que de cara a l'any 2050 podria arribar a convertir-se en la segona causa de mort al planeta. Alguns països que han iniciat aquests programes d'investigació s'havien centrat en aspectes clínics o veterinaris, però fins ara no existia cap estudi amb mostres ambientals. Es pensa que el fet que els bacteris estiguin sotmesos als processos de depuració pot generar que hi hagi un intercanvi de gens que confereixen resistència als antibiòtics. El Nereus va ser una iniciativa pionera en aquest camp. Es va voler desenvolupar un sistema de vigilància low cost per a monitoritzar la incidència d'aquests bacteris a les aigües. El mètode proposat permet discriminar el percentatge de bacteris coliforms resistents a antibiòtics. En aquest cas es va escollir la cefotaxima a les depuradores i d'aquesta manera es podria fer un seguiment. Tot i ser un programa de la Unió Europea, arrencat a la Unió Europea, es van implicar fins a 380 experts de diferents països, amb un total de 57 plantes depuradores estudiades repartides per 5 continents. Els objectius que es van definir al programa va ser proposar la normalització de mètodes per calcular les proporcions de bacteris resistents a antibiòtics, els influents, entrada, i efluents, sortida de les depuradores urbanes, identificar la capacitat dels bacteris resistents per a sobreviure, disseminar-se i proliferar a partir de l'efluent, comptant amb la possibilitat de reutilitzar aquestes aigües. Tercer, avaluar qualitativament la presència de bacteris resistents al medi ambient. I quart, identificar les condicions que afavoreixen la persistència o proliferació dels bacteris resistents. El medi per analitzar aquestes bactèries havia d'estar basat en un mètode d'anàlisi existent i normalitzat. En aquest cas va ser el mètode pels bacteris coliforms, fecals. A l'estudi es va analitzar aigua d'entrada a la depuradora i aigua de sortida, aigua depurada. Es va comparar el percentatge de bacteris resistents a una i altra. Al nostre cas, a EMATSA va ser un 1%. Al llarg d'un any, entre 2016 i 2017, es van fer 3 preses de mostra a l'hivern i es va comparar amb 2 mostres a l'estiu per veure si hi havia alguna influència de les condicions climàtiques. I a l'estiu es va trobar que hi havia valors pitjors, és a dir, hi havia més bacteris, una major proporció de bacteris resistents a antibiòtics. Les conclusions que es van obtenir de l'estudi és que hi ha variacions significatives d'abundància de bacteris resistents entre diferents depuradores. La majoria de les depuradores eliminen més del 90% dels bacteris que arriben des del clavegueram, però algunes descarreguen nivells elevats i potencialment perillosos de bacteris resistents. I aquestes només eliminen un 20%. El mètode d'anàlisi proposat, basat en coliforms fecals, va resultar efectiu. Com a qüestions científiques relacionades amb aquest estudi en el qual va participar EMATSA, podríem relacionar l'epidemiologia basada en aigua residual i també dintre del que són els estudis dels bacteris i dels genomes dels bacteris o d'altres microorganismes a les aigües residuals, també tenim enfocs no fets amb mètodes senzills com aquest, que seria el mètode dels coliforms fecals, sinó basats en tecnologia metagenòmica, tecnologia basada en l'estudi de l'ADN, que són òbviament més cars que els estudis basats en els cultius de bacteris, com podria ser aquest estudi realitzat a base del mètode de coliforms fecals,
i que ens donen molta més informació. La informació que ens donen està relacionada també amb el poder posar de manifest la presència de l'intercanvi de gens de resistència a antibiòtics entre bacteris en situacions d'estrès, com és en el cas del que succeeix en les depuradores.